m'agradaria estar amb el meu pare. A mi m'agradaria que tots, en Nadal, que tots tindrien amics. A mi m'agradaria que tots serien feliços. I a mi que tots tenien comida. Aquest Nadal vull jugar a germans. Aquest Nadal vull ser un ajudant de Reis. Algo que no s'escompli. Que tots ens donem una abraçada totalment. Vull que tots els nens i les nenes no els treguin carbó. Que tinguem molt bon Nadal. Que estem molt contents i juguen al joc com sus amics. Voldria donar una abraçada a tots els nens del món. Jo volia anar una abraçada a la meva família. Jo que tots els nens i nenes estiguin feliços. I jo deseo que el mundo siempre esté en paz. Desitjo que estiguem aquest Nadal que estigui amb tota la meva família. Desitjo anar que me'n vaig de vacances. Jo he pensat que siguem tots feliços. Jo he pensat que els nens i les nenes de tot el món siguem amics i ens abracessin tots. Jo he pensat que cada dia fos Nadal. Jo desitjo estar amb els meus familiars de poble. A mi me gustaría estar en París amb la meva família i felicitar-la. A mi m'agradaria jugar molt aquest any. A mi m'agradaria que tot el món estigui content i que es porti bé. A mí me gustaría que toda la familia sea sanos, estén sanos. Jo voldria ser feliç amb els meus amics. Jo voldria donar-li menjar i aigua als pobres. A mí me gustaría celebrar esta Navidad con todos mis amigos y mi familia. Es que me los está cogiendo. A mí me agradaria que pintéssim món pels nens pobres i arbres de Navidad, carbón, chuches y regalos. El mundo ya sea como que esté bien y todo lo demás. Aquest Nadal desitjo anar a Pamplona amb la meva família. A mi m'agrada ir a Perú i jugar amb els meus primos. Desitjo muntar l'estrella fugada amb la meva família. Jo desitjo estar més amb la meva família. Jo desitjo anar a Bilbao amb tota la meva família. Que tot el món tingui arbres de Nadal. A tot el món estigui feliç. Que tot el món tingui molta vida. Els països que no hi ha aigua o que sigui, doncs ho posaria perquè puguin veure el món tingui cases. Que tot el món tingui una sonrisa. Vull que tots els nens estiguin feliços a Nadal. Tengo, quiero que el mundo esté lleno de felicidad por Navidad. Que tot el món tingui menjar. Que tot el món tingui casa. Que venga el cagatío hoy. Jugar a la familia.
el rey. Deseo ¿Qué es un deseo? que quieras que pase, perquè no sepa res. Que tinguem un bon Nadal. I que també podem tots estar feliços al Nadal. I també que el món sigui feliç. I al final podem dir bon Nadal. ¡Súper bien!